Benvinguts a la Catedral del So. La Catedral de Tarragona serà avui l'espai que embolcallarà el so i el relat d'aquest concert de cloenda de la commemoració dels 700 anys de l'arribada de la relíquia del braç de Santa Tecla a la ciutat. Dirigit pel tarragoní Xavier Pastrana, escoltarem l'estrena d'una peça musical de nova creació dedicada a la patrona, obra del compositor Josep Vila. El sobrenom de la Catedral del So és definit per la particular disposició que tindran els músics al temple. 5 grups corals es distribuiran en diversos punts, fent que en determinats moments la música es pugui sentir amb una sensació de 360 graus. 150 músics i cantaires a partir de 5 cors. L'orgue i 2 solistes, Marta Mateu i Roger Padullers, compartiran les seves veus amb un grup instrumental de 12 vents. Amb l'orgue de la catedral, amb Juan de la Rubia. Estem, doncs, davant d'una experiència sonora única i irrepetible. Som-hi!
Christus.